L'entrada en vigor avui de les rebaixes i la gratuïtat dels bitllets del transport públic s'ha desenvolupat sense incidències destacades al llarg del matí. Tot i la incertesa entre alguns usuaris sobre els abonaments, tots els viatgers coincideixen a valorar positivament aquesta mesura aprovada pel govern de l'Estat. Des d'avui estan en vigor les tarifes rebaixades del transport públic metropolità i també de Renfe, mentre que els bitllets de Rodalies són, com dèiem, gratuïts, amb una fiança de 10 euros. Els títols integrats per als altres transports, com el metro o l'autobús, gaudeixen de descomptes d'entre el 30 i el 50%. Tot i la rebaixa en aquests títols integrats avui, com dèiem, la vista ha estat sobretot posada a Rodalies, que ofereix el servei de franc durant 4 mesos fins a final d'any. Veurem com ha anat també aquest matí a l'estació de Vilanova i la Geltrú. Farem de seguida en un informatiu on també pararem atenció a l'inici del curs escolar aquest dilluns. S'ha presentat avui amb algunes novetats i ens ha portat a veure també els primers claustres de professors ja treballant. Dilluns comença aquest nou curs que s'avança respecte als altres anys i que avui ha reincorporat a la feina el professorat. Els docents arrenquen amb bona part del curs ja preparat del juliol i amb un horari lectiu reduït al setembre. El nou curs ve marcat també per les activitats que s'oferiran a les tardes i que han obligat els equips directius a reestructurar horaris i personal. I a tot plegat, el govern ha anunciat avui mateix que ha donat l'ordre que no s'apliqui el 25% de castellà a cap centre aquest curs. I més qüestions que tractarem avui. Les platges de Sitges podrien ser l'any que ve espais lliures de fum. Si més no, aquesta és la proposta amb què treballa la regidoria de platja sitgetana. De moment s'han instal·lat 25 cendrers entre Cala, Balmins i la platja de l'Estanyol com a primera mesura per tal d'evitar que les cigarretes arribin al mar. I és que precisament l'embarcació que neteja el litoral ha recollit gairebé 600 quilos de residus a l'aigua. I en esports, ja està en marxa el sènior femení del Club Bàsquet Samac. Aquesta temporada serà en solitari l'equip de tota la comarca que competirà a major categoria. Després de l'ascens a Copa Catalunya l'any passat, el club i el tècnic Rubén Tenor han apostat per donar continuïtat a la plantilla, raó per la qual han renovat totes les jugadores i no se n'ha fitxat cap. Debutaran a la Lliga el cap de setmana del 24 i el 25 de setembre. Com dèiem, l'entrada en vigor avui de les rebaixes i de la gratuïtat dels bitllets de transport públic s'ha desenvolupat sense incidències al llarg del matí. Malgrat una situació d'incertesa entre alguns dels usuaris respecte als abonaments, tots els viatgers han coincidit a valorar positivament aquesta mesura del govern espanyol. Des d'avui, doncs, estan en vigor aquestes tarifes rebaixades del transport públic metropolità i també de Renfe. Mentre que els bitllets de Rodalia són gratuïts, amb una fiança de 10 euros, els títols integrats per als altres transports, com el metro o l'autobús, tenen descomptes d'entre el 30 i el 50%. Els usuaris de transport celebren l'estalvi de diners que els comportarà aquesta mesura, fins ara vigent el 31 de desembre d'aquest mateix any. Tret d'algunes cues originades a primera hora a les màquines de venda de bitllets, la primera jornada de descomptes als abonaments de transport públic ha transcorregut amb certa normalitat a les estacions de Renfe i també de Metro a Barcelona. La prova de foc, però, serà el proper dilluns amb l'inici de les escoles i la fi de les vacances, un fet que propiciarà l'augment d'usuaris. Des de Renfe també es fa una crida per adquirir els abonaments amb antelació per tal d'evitar cues. I tot i la rebaixa avui d'aquests títols integrats, la mirada ha estat sobretot posada a Rodalies, que ofereixen, com dèiem, el servei de franc durant 4 mesos. La prova de foc serà, com dèiem, però, a partir de dilluns, quan ja part de la ciutadania tornarà a ser a la feina i les escoles s'hauran reprès. Per aquest motiu, segurament, avui l'afluència als trens no era molt major que la d'un altre dia. On sí que s'ha vist molta gent des de primera hora del matí ha estat, però, a les estacions. Alta concurrència aquest matí a l'estació de Vilanova de persones que havien esperat fins al darrer instant per fer-se amb un dels abonaments gratuïts de Rodalies. Això s'ha plasmat en llargues cues davant els taulells i les màquines d'autovenda. Malgrat que Renfe ha reforçat el servei d'atenció al client a les estacions, en el cas de la capital del Garraf era inexistent.
cosa que ha provocat molts dubtes entre la ciutadania. I és que alguns encara no sabien molt bé com anava i han agafat el tren com un dia més. Encara no he demanat gaire informació. Com que he estat treballant molt aquest estiu, sempre vaig amb presses, doncs em falta buscar-ho, la veritat. Vaig sentir alguna cosa ahir, bueno, vaig veure un anunci, però no sé exactament si és per tothom, les reduccions que hi ha, no m'he assabentat. Els més beneficiats, precisament, són els usuaris habituals, que durant 4 mesos s'estalviaran el bitllet i fins i tot l'amortitzaran molt més, al ser de franc, per tot el nucli de Barcelona. Soc usuari habitual perquè vinc a estudiar aquí a Vilanova. Crec que potser doncs, aniré a alguna distància més llarga que només Vilanova-Cubelles. Podré anar a Barcelona diversos dies sense tindre que pagar doncs, el que val ara mateix. I res, doncs, l'aprofitarem fins al 31 de desembre. Tot i que sí que s'aconseguirà un estalvi econòmic pels ciutadans, queda en l'aire l'efectivitat en una altra qüestió rellevant, el canvi climàtic. Aquells nous usuaris del tren no provenen tant del vehicle privat, sinó d'altres mitjans de transport. Normalment vaig amb el bus express, però ara, com és l'abonament gratuït, volia provar a veure què tal. I si no, tornaré al bus express. Jo acostumo a anar a la uni sempre en autobús i crec que seguiré anant amb bus perquè és el que et dic, els matins jo crec que anirà una mica pitjor, però per les tornades, els migdies i això sí que començaré a utilitzar més el tren, que abans no utilitzava tant. Però el dubte per molts és si aquest augment de viatgers tensionarà encara més el servei. El servei ja va carregat de normal, llavors que vagi més carregat no ho notarem. Ara l'estalvi a la butxaqueta sí que el notarem, però bueno, que vagin els trens i jo agafo cada matí i va a rebentar la gent. Tindrien que fer l'abonament i una mica més de trens que vagi una mica més fluid al tren. Si l'agafaria més gent. Jo l'únic que demano és que hi hagi un servei fiable, correcte i que es mantingui mínimament. I la gratuïtat del servei de Rodalies provocarà de rebot també una afectació en un altre mitjà de transport del territori. Es tracta dels busos express que uneixen Vilanova, Sitges i Sant Pere de Ribes amb Barcelona. Després d'anar guanyant usuaris de forma exponencial els últims anys, l'empresa que els opera, Autocars Plana, calcula que en aquests propers 4 mesos perdran com a mínim un 80% dels usuaris, generant pèrdues de més d'un milió d'euros. Ara, amb l'horari que faig, agafo el de Diagonal, l'autobús de Diagonal, però ara, sent gratis, intentaré fer servir el tren fins a Sants, que més o menys trigo el mateix i m'estalvio els diners del bitllet, òbviament. És l'opinió majoritària dels viatgers habituals del bus, canviar-lo pel tren. Mentre des d'avui el servei de Rodalia serà gratuït durant 4 mesos pels usuaris recurrents, el bus només veurà una rebaixa dels abonaments a la meitat, i això fa decantar la balança. Empreses del sector com Autocars Plana, que gestiona el bus express que uneix el Garraf amb Barcelona, ho consideren una competència deslleial que generarà tensions. De les 800.000 persones que la companyia preveia transportar en aquest quatrimestre amb els serveis directes a la capital catalana, calculen perdre'n un mínim del 80%, comportant una pèrdua de més d'un milió d'euros. Sobretot serien viatgers de Sitges i Vilanova, on disposen d'un servei ferroviari a tocar. Però les conseqüències no només es veuran ara. En els 2 anys següents d'acabar la gratuïtat, creuen que perdran un 20% d'usuaris, generant pèrdues de 2 milions d'euros més i veient-se obligats a fer ajustos. La situació a mig termini pot ser francament negativa, perquè si resulta que aquests serveis express perden el cercle virtuós i porten menys gent de la que teòricament portaven, perquè, clar, vulguem o no vulguem, després d'aquests 4 mesos, la gent potser s'haurà habituat a utilitzar altres mitjans i no utilitzar aquest, doncs potser pot resultar, per dir un exemple, que el servei express doncs no pugui mantenir després un servei cada 15 minuts i tingui de posar des de Vilanova un servei cada mitja hora. Clar, això no és bo, jo penso que a llarg termini no és bo ni per l'usuari. I és que els plans de futur dels viatgers no són clars. No ho sé, depèn. En principi el bus és còmode, però a mi també m'agrada el tren. O sigui que no et sabria dir. Depèn de la situació i potser sí que em quedo el tren. Jo no camino bé i necessito comoditat i seguretat. I el tren pues, no me la donarà. Des que fa 5 anys va engegar-se el servei express, l'èxit no ha fet més que augmentar com a alternativa a Rodalies i les seves habituals incidències. Com a exemple, mentre altres busos express del país encara tenen un 20% d'usuaris menys que abans de la pandèmia, el servei Vilanova-Barcelona es troba actualment per sobre dels registres de 2019. Una crescuda vertiginosa que seguia i que ara
es trencarà. Això és un creixement que jo crec que pocs serveis a nivell de Catalunya en aquells moments es tenen creixements d'aquest volum. Aquesta dinàmica que s'havia generat, que la gent podia confiar, perquè és un servei que, a més, doncs, té freqüències importants, té un preu atractiu, té, a més, doncs, unes parades dins de la mateixa Vilanova o dins de les altres poblacions, que d'alguna manera permetien poder agafar l'autobús anant molt més a prop de casa teva. Doncs tot això, que era un valor que d'alguna manera demostrava el creixement espectacular, doncs ara amb tot això veurem el que passa. Una situació que arriba just quan Plana tenia sobre la taula augmentar les expedicions al llarg del dia. Intenció que quedarà en paper mullat o fins i tot que serà la inversa. Per tot plegat, demanen ajuda a les institucions. Si ens compensen aquesta pèrdua del milió d'euros, nosaltres intentaríem seguir amb el mateix volum de serveis. Però clar, ens ho tenen de compensar. Si no ens ho compensen, és que hem de reduir expedicions, perquè si no anem a la ruïna, però d'una manera anem a la suspensió de pagaments, perquè el que no podem fer és mantenir les despeses sense tenir els ingressos. I l'actualitat del dia ens porta també a les escoles. Avui el Departament d'Educació ha presentat i valorat alguns dels detalls i aspectes novedosos del nou curs escolar que comença dilluns i ho ha fet també assegurant que el govern ha donat la indicació a escoles i instituts de no aplicar aquest curs el 25% de castellà que dicta el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Un curs ja lliure de mesures Covid que comença una setmana abans que els últims anys i que ho fa amb una convocatòria vigent de vagues convocades pels sindicats de mestres pels dies 7 i 28 de setembre que el conseller creu que en les properes hores es podran desencallar davant l'oferiment de recuperar l'horari d'abans de les retallades. Educació també planteja una partida de 170 milions d'euros que permetrien contractar més de 1.400 mestres i 2.000 professors. Pel que fa al català, el govern apel·la a la nova llei i el nou i del català a l'escola aprovats just abans de les vacances d'estiu i que assegura entra en contradicció amb el compliment dels percentatges per llengua de la sentència del TSJC. Assegura més que ha estat un èxit de país. Amb aquesta resposta de país, amb el màxim consens social, polític i pedagògic. I avui, dia 1 de setembre, els puc afirmar que a partir de la setmana vinent, a partir del dia 5 a les escoles i a partir del dia 7 als instituts, cap aula d'aquest país aplicarà percentatge d'aprenentatge de llengües. A partir de la setmana vinent, a partir d'aquest inici de curs, cap aula del país, cap centre educatiu aplicarà el 25% del castellà. I aquest és un èxit de país. Què és el que ens passa a Catalunya quan tots ens posem a treballar en la mateixa direcció? Dilluns, doncs, arrenca aquest nou curs escolar, el que començarà més aviat. La data que no ha variat respecte al curs passat és la d'avui, 1 de setembre, la qual s'han reincorporat a la feina al professorat. El curs comença aquest setembre amb un horari reduït, amb classes entre les 9 del matí i la 1 del migdia, i amb activitats a les tardes. Els equips docents tenen dos dies, avui i demà, per acabar de preparar l'inici del curs, marcat per alguns canvis i per si continuaran o no les vagues. Les entrades i sortides seran com antigament, tothom entra per la porta principal, cicle mitjà i superior per la porta principal, infantil i inicial per la porta de darrere. Vale? Dia per repassar algunes indicacions del funcionament del nou curs escolar avui en aquest claustre de professors de l'escola Els Costerets de Ribes després de les vacances. El curs començarà dilluns recuperant la normalitat pel que fa a mesures Covid, però amb molts canvis. D'entrada perquè comença abans, el 5 de setembre, i per això ha calgut deixar el curs ja molt preparat al juliol. El problema no és començar abans, el problema és tenir poc temps per preparar el curs. Realment aquest, o sigui, el fet d'haver d'acabar un curs i començar un altre directament sense un temps de descans, de reflexió, doncs té els seus avantatges i els seus inconvenients, però bueno, en si mateix, clar, nosaltres de l'1 al 7 vam estar fent feina, vam deixar moltes coses preparades i ara doncs, en dos dies acaba de conèixer gent nova que s'acostumin al centre i engegar tot el curs amb feina ja feta, però que sí que és com començant dos dies i entrem, no?
Entre els canvis que afronten els equips directius també hi ha la jornada reduïda tot el setembre, amb servei de menjador després de les classes, i amb tardes en què els infants podran quedar-se a l'escola en l'horari habitual fent activitats. Les tardes de setembre han suposat tot un repte pels centres que han hagut de reestructurar horaris i personal. Una mena d'invent, una mica de pedaç que li han posat a fer jornada intensiva, però queda bé amb les famílies, s'estan gastant molts diners en aquestes tardes de setembre, perquè realment s'estan gastant molts diners, i això és el que no trobo bé, no? O sigui, això és per el que realment jo lluitaria. Són diners que les direccions, per exemple, les direccions del Garraf sempre estem demanant més personal, més suport, som escoles inclusives i necessitem personal qualificat per poder atendre l'alumnat, i que estiguin destinant uns diners perquè les famílies estiguin contentes, perquè els nens i nenes tindran el mateix horari, no ens sembla tan important com el fet de realment cobrir amb més mestres, cobrir amb més material del que necessitem als centres. Mentre les aules resten buides d'alumnes per poc temps, avui els professors de l'escola Els Costerets han acabat el claustre previ a l'arrencada del curs amb una activitat per grups sobre les competències i els valors que han de tenir els infants a l'acabar el curs. Perquè fa els valors que tinguin esperit crític, un esperit solidari, una cultura d'esforç i de constància i perseverança per aconseguir, doncs, el que es proposin. Ho enganxarem per aquí. I Sitges està estudiant prohibir fumar en algunes de les seves platges. És una mesura que vol complir amb l'ordenança municipal que permet reservar espai del litoral sense fum. En paral·lel, l'Ajuntament de Sitges ha instal·lat també 25 cendrers a l'entrada de les platges. A més, també hi han posat sensors en unes boies per obtenir dades sobre l'onatge i els corrents marins. Les platges de Sitges podrien ser l'any vinent espais lliures de fum. Si més no, aquesta és la proposta amb la qual treballa la regidoria de platges i que vol traslladar a la resta del govern sitgetà. La idea de la regidoria és mantenir algunes zones del litoral on els fumadors puguin estar-hi, però reservar-ne altres pels no fumadors. Tot i això, no han volgut avançar quines ho serien perquè es vol consensuar amb la resta de partits del govern. I si fos el cas que es declari alguna platja lliure sense fum, no serà mai general, seria amb alguna platja, perquè tenim una gran varietat i tenim molta platja i podem fer platges, no totes. La idea és que qui sigui pugui anar a alguna platja fumador i altres que siguin lliures sense fum, però tot això ho hem d'acabar de parlar a nivell de govern i decidir a veure què. Com a primer pas a això, l'Ajuntament sitgetà ha instal·lat ja 25 cendrers entre Cala Balmins i la platja de l'Estanyol. Aquests elements s'han situat just a l'entrada de les platges amb la voluntat que els usuaris dipositin aquí les borilles i no quedin a la sorra, tot i que dependrà del civisme dels ciutadans. A més, l'objectiu és seguir afegint-ne més a les entrades de totes les platges com a una primera barrera d'entrada. I és que moltes d'aquestes borilles acaben al mar. I l'embarcació de neteja del litoral ha recollit gairebé 600 quilograms de brossa, no només de cigarretes. Això significa que s'han extret més residus durant aquests mesos d'estiu que durant tota la temporada passada, que van ser uns 500 quilograms. D'altra banda, l'Ajuntament ha instal·lat també uns sensors a les boies per consultar l'estat de la mar i per obtenir dades sobre l'onatge i els corrents marins. La regidoria considera que està sent una eina molt útil per reforçar la seguretat a les platges sitgetanes. S'ha coordinat amb el servei de socorrisme, que ens permet saber l'alçada de les onades, la freqüència de les onades, la direcció de les onades i de les corrents, justament per això, per saber millor com està tot la mar i poder posar millor serveis de salvaments o de rescat o de canviar les banderes, el que correspongui. Hi ha sensors a les platges de l'Estanyol, a la de Sant Sebastià i un altre a la zona de les botigues. El servei funciona des de finals de juliol i quan acabi la temporada es valorarà la seva continuïtat de cara a l'any següent. I d'altra banda, al llarg d'aquests mesos d'estiu, les platges sitgetanes han tingut molta afluència d'usuaris, però sense problemes de saturació, asseguren. L'Ajuntament fa una valoració molt positiva dels nous serveis a les platges, que tenen una oferta
de molta més qualitat, diuen, de la que hi havia fins ara. Al llarg d'aquestes setmanes, la regidoria ha fet inspeccions sanitàries i d'ocupació i ha vist que hi ha hagut guinguetes que han utilitzat més metres dels que pertocava o que guardaven el material fora del magatzem. Tot i això, la majoria dels problemes ja estan resolts. Recordem, però, que l'Ajuntament encara ha de resoldre l'adjudicació dels darrers 3 lots de serveis que faltaven per atorgar per unes contradiccions en el text. L'estan acabant de redactar per poder-lo publicar durant el mes de setembre i tenir resolta la licitació abans de Setmana Santa de l'any que ve perquè es pugui iniciar la temporada amb total normalitat. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Doncs ja som al temps d'esports. Ahir el Xavi ja ens ho avançava, que avui ens portaria novetats pel que fa al món de l'hoquei, i és que els equips de la comarca doncs, ja coneixen els grups i també els rivals que tindran aquesta temporada. Xavi, ahir va haver sorteig. Com ha anat la cosa? Què ens pots explicar? Bueno, ni tothom està massa content, ni tothom signa el que havia passat. Sí que és veritat que avui et portaré només Nacional Catalana, perquè si no la llau de noms i de grups seria absolutament inacabable. Arrencarem amb el CIM, que són aquests dos equips que tenim a Nacional Catalana, que són el Club Patí Vilanova masculí i també el primer equip femení. El sorteig ahir a la Federació Catalana de Patinatge, format senzill, es va poder seguir per streaming pel canal de YouTube de la pròpia FECAPA. I el que són les coses, el primer a sortejar-se era la Nacional Catalana Femenina i el primer nom de tots els que va sortir, després sabríem que estaria enquadrat en el grup B d'aquesta Nacional Catalana Femenina, va ser precisament el del Club Patí Vilanova. Després se sortejava el número que li pertocava dins del grup perquè els ordinadors més tard fessin el sorteig del calendari. A partir d'aquí, el Club Patí Vilanova sap que els rivals que tindrà seran 5 filials, Mataró, Igualada Femení, Cerdanyola, Manlleu i Voltregà, i 2 primers equips, Palafrugell i Mollet. Aquesta és la confecció del grup B de Nacional Catalana, on ja ha quedat enquadrat el Club Patí Vilanova d'Enric Batlle. El debut el dia 25, fora de casa, a pista del Cerdanyola B. Cerdanyola B, Club Patí Vilanova, per veure debutar les d'Enric Batlle a casa, a les casernes. Haurem d'esperar la segona jornada, dia 1 d'octubre, Club Patí Vilanova, Igualada Femení. Per tant, el Club Patí Vilanova Femení, el primer sorteig va ser el de la Nacional Catalana Femenina, que ja sabia els rivals. Després va tocar el torn del Club Patí Vilanova masculí a Nacional Catalana. I és que, malauradament, aquesta temporada no tenim cap equip, ja ho sabem, en les competicions estatals, després del doble descens de l'any passat del Patí Vilanova. Ha quedat encreuat, enquadrat l'equip de... L'equip de Jordi Costa, el grup A de Nacional Catalana, ja coneixíem que en aquest grup A hi havia el GEC, un dels ossos a evitar. No ha tingut massa sort l'equip de Jordi Costa, perquè entre alguns equips que són llunyans i d'altres que realment han fet plantilles com per aspirar a l'ascens a Hoquei Lliga Plata, n'hi havia diversos de candidats. Doncs bé, els rivals són 3 primers equips, el Ripoll, el GEC i el Capellades, especialment aquests dos darrers, 2 plantilles que fan molta patxoca, segons els experts, 2 candidats a lluitar per ficar-se en la segona fase i per lluitar per l'ascens, i després 4 filials, el del Sant Cugat, el de l'Alpicat, el del Noia i el del Reus Deportiu. Aquests són els 4 rivals d'un Club Patí Vilanova que debutarà a les casernes el dissabte 24 davant del Capellades, un Club Patí Vilanova que ja sabia que passés el que passés pel tipus de competició que és la Nacional Catalana, tindria un grup complicat, un grup que sabem, una competició que sap Jordi Costa, que evidentment és de les més difícils que té el panorama de l'hoquei patins català. La Nacional Catalana és molt complicada, perquè primer pel format de la competició, que es divideix en 2 fases, llavors arrossegues els punts d'una fase amb la següent, després tens els play-offs amb la possible repesca o no, és una categoria molt complicada. I a més és una categoria en la que hi ha molts filials, amb la qual cosa mai saps quin equip et trobaràs al davant. Els equips que som sèniors, els primers equips, doncs, són plantilles tancades, però et trobes amb això, amb filials, que unes setmanes et porten uns jugadors, unes setmanes te'n porten uns altres, i és molt complicat, i bueno, és una categoria que és molt física, és una categoria en què tots els partits costen moltíssim de guanyar, i bueno, això, el que s'adapti millor en els primers partits tindrà bastant de guanyat, crec.
Canviem bàsquet. Ahir també va ser el primer dia d'arrencada d'entrenaments de molts dels equips de la comarca de bàsquet. Per exemple, els dos sèniors del Club Bàsquet Samà. I arrenquem primer amb el que serà el nostre cim a la comarca. Aquest any el sènior femení del Bàsquet Samà, l'Interesport Olària de Rubén Tenor, serà l'equip de major categoria en solitari. L'any passat compartia amb tres equips de primera catalana, el propi Samà femení, el masculí i també el bàsquet Ribes, i aquest any, amb l'ascens a Copa Catalunya, després de la brillant temporada passada de les semistes, han quedat soles, a la que és de ple dret la màxima categoria del bàsquet català. Poquetes novetats, per no dir cap. Rubén Tenor està satisfet, el club està content amb el rendiment de l'any passat, que va ser excepcional. L'equip va acabar primer en la primera fase i després va superar totes les eliminatòries perdent només un partit en la primera fase. Va acabar guanyant fins i tot el títol de campió de Copa Catalunya, i aquests han de ser ingredients que han de donar de si com perquè l'equip sumi i sobretot gaudeixi en aquesta temporada a Copa Catalunya. Es veu que l'equip té moltes ganes de competir a Copa Catalunya, i bé, i ara doncs mica a mica posar-nos en forma i a començar el primer partit a meitat de setembre. Seguim amb la plantilla de l'any passat, nosaltres la temporada anterior. Som un club que creiem que com a filosofia és gent de la casa, i la nostra plantilla ha de ser, si pot ser, 100% de la casa, i així seguirem fent-ho. Home, una lliga molt competida amb equips de Copa Catalunya que tenen molta experiència, equips que he vist que s'han reforçat molt en les plantilles, amb jugadors de Lliga Femenina 2, així que espero una competició molt física, tàcticament també molt desenvolupada, i que nosaltres doncs, intentarem imposar el nostre joc ràpid, amb qualitat i amb molta anotació. Què vol dir que no hi ha canvis? Doncs que literalment segueixen les mateixes jugadores que van aconseguir l'ascens: Laia Torres, Marta Font com a bases, Gemma Miró, Mireia Creixell, Xènia Vinyet, Anna Palacio, Júlia Barlet com a les, i pivots Elena Mejías i Marina Pérez. I aquí poso un asterisc perquè, evidentment, Laura Mateos ha de ser operada. De fet, ja aquesta setmana serà operada dels lligaments del genoll i, per tant, entra en el roster, però no podrà utilitzar-la durant molts mesos aquesta temporada, Rubén Tenor. Estimosament. Molt bé, Xavi. Hem colat la pantalla gairebé al límit del temps. Ho hem de deixar aquí. No hi ha espai per més. Tanquem edició demà i tornem, com cada dia, a Can el Bloc. Que vagi molt bé, cuidin-se.